mediocritat. Tan segur que estava jo de que el meu cas seria diferent. Horroritzava pensar que pogués arribar a ser un de tants. Jo em creia predestinat a ser important i admirat, a ser actiu. Jo volia estar viu i ara he arribat a una insultant mediocritat. Una fosca mediocritat. Com podia imaginar que el meu destí seria tan vulgar? Jo estava ben convençut de que havia nascut per lluitar. Jo era un aventurer, jo havia de ser el primer en arribar. Jo volia viatjar i m'he quedat en una gris mediocritat. Una anònima mediocritat. Jo em sentia lliure i estic atrapat. Jo volia ser Hemingway o Kerouac. Jo volia viure i m'estic morint. Jo era Henry Miller. Jo era James Dean. Jo era James Dean. Jo era un imbècil. Acabat. Tants de somnis avortats per acabar en aquesta situació, per acabar sent l'exemple vivent del que sempre he odiat. Tinc fàstic de mi mateix, la vida m'avergonyeix. Quina sort si pogués estar mort, però sóc covard, cal acceptar la realitat. Sóc una trista mediocritat, una còmoda i fàcil, cansada i servil mediocritat.